El G-Padel Padel Indoor Girona ha gaudit aquest diumenge amb la disputa dels play-offs autonòmics de la Lliga Catalana Absoluta Bull Padel, una competició disputada a la capital gironina i que ha plegat una participació de 33 equips. El conjunt del Padel Barcelona al Prat s'ha imposat en la final pel títol de primera masculina davant de l'equip del CUP Esports per un marcador de 2-1. A primera femenina, el Padel Cambrils ha alçat el títol de campió després d'imposar-se en la final davant del Tenis Club Badalona per un resultat de 2-1. La resta de resultats han estat els següents. A segona masculina, el campió és l'Est Padel Club i el subcampió, el Padel One Reus. A tercera masculina, el campió és el Bahia Mar i el subcampió, el Club Tenis i Padel Can Juli. A quarta masculina, el campió és el Padel Indoor L'Hospitalet i el subcampió, el Tenis Palafrugell. A cinquena masculina, el campió és el Padel Mir i el subcampió, el Procenter Padel. A segona femenina, el campió és el Club Padel Llagostera i el subcampió, el Bahia Mar. A tercera femenina, l'equip campió és el Sea Sports i el subcampió, el Club Tenis i Padel L'Escala. A quarta femenina, l'equip campió és el Club Tenis Vilanova i el subcampió, l'Aleixar Padel Club. Donem per finalitzada una gran setmana de pàdel a tot el territori català, amb les finals del play-off de la Lliga d'Apertura de la Lliga 2024. Tota una setmana plena d'èxits, amb una gran participació a les diferents seus on s'han acollit les prèvies d'aquest play-off. I supercontents de que aquesta competició hagi vingut a concloure en terres gironines. Donar les gràcies a la federació per aquesta oportunitat de tenir els play-offs pel títol aquí a Girona. Era la primera vegada que es feien aquí, vull dir que estem superorgullosos, i també agrair a tots els participants que han vingut d'Andorra, Tarragona, Lleida, Barcelona, que hagin vingut fins aquí a jugar. Ha sigut tot un honor. Gràcies i fins aviat. Els respectius equips masculins i femenins que han quedat campions s'han classificat per representar el pàdel català a la Copa d'Espanya de Lligues Autonòmiques, competició que es disputarà del 15 al 17 de novembre a les instal·lacions del Padel Barcelona al Prat.